La Fiscalia vol que l'Audiència Nacional imputi 5 persones per cremar fotos del rei l'11 de setembre. Bona tarda. Els Mossos han començat a detenir els investigats per haver cremat fotos del rei i pàgines de la Constitució l'última diada. Són 5 persones que estaven citades a declarar fa uns dies, no van anar jutjats i per això, per no anar jutjats, ara els detenen. Són les imatges de la detenció de Roger Santacana. La policia els ha aturat en una gasolinera a prop d'Alcalá de Henares.